drets de tota mena, els drets, els aquells que es van guanyar en aquella ruptura que no va ser, aquella part de reforma que sí que va poder ser, es van guanyar per la lluita, pel compromís, per l'esforç, per la feina de molta gent. I és que malgrat totes les diferències d'origen, de llengua i de creença, som un sol poble. Un poble al qual molta gent que no havia nascut en aquest país li va tornar una altra vegada l'orgull de parlar de nació, com quan va néixer la Comissió Obrera Nacional de Catalunya. Un poble al que gent que no havia nascut en aquest país li va tornar l'orgull de parlar d'autodeterminació. I això és el que va passar a Santa Coloma de Gramenet i a Sant Vicenç dels Horts. Som un sol poble, afortunadament divers, afortunadament plural, perquè en aquesta diversitat i en aquesta pluralitat hi trobem el fonament de la nostra força. Un poble que comparteix valors, que ens sentim hereus de persones tan diferents i que sobretot compartim set de justícia i fam de llibertat, i que no ens conformarem amb res que no sigui la victòria i que no ens conformarem que no sigui amb res que sigui posar el futur de la nostra gent, de la gent que viu en les nostres ciutats, en els nostres pobles, el futur de la gent en mans de la gent. I mai demanarem permís per poder decidir el nostre futur, per poder construir el país que volem. Amb la mateixa força que enyorem i estimem la República de l'abril del 31, si amb la mateixa força estimem i ens comprometem la nova República Catalana, capaç d'agermanar-se i de treballar amb totes les repúbliques del món i amb tots els pobles del món, si amb la mateixa força construïm aquesta nova república, tot està per fer, però sens dubte tot és possible i està a les nostres mans. Fins a la victòria, sempre!